Alguns és la primera vegada que visiten el centre cívic Can Déu i pocs sabien que aquí hi va viure la família Déu, una de les més riques de les Corts. En el temps d'aquesta família, el Nadal es vivia molt diferent i això els ho explica algú molt especial. Què us imagineu que faig jo aquí? O què feia jo aquí en aquesta casa? Vestida d'aquesta manera? No, de monja no hi era. Represento a la Mundeta, que sabem que era una de les minyones que hi va haver aquí en aquesta casa, Can Déu, a principis del segle XX, i la idea és poder transmetre als nens com era el Nadal en aquell temps. I el Nadal llavors no tenia Pare Noel ni televisió i els nens només rebien una joguina per Reis. És per això que una part de la visita es dedica a que els nens facin un pessebre, una tradició que s'ha perdut en moltes cases. La Mundeta ens explica moltes coses. Un pessebre. Amb aquestes sortides es vol també que els nens aprenguin alguna cosa més de la història del seu districte i no oblidin, per exemple, que en aquesta casa hi vivien... De tres déus. Tenien molts diners. S'agafaven alguna bebida, es pujaven aquí i jugaven. Pues que les fotos, les càmeres, sol eren en blanc i negre. Sol feien les fotos en blanc i negre. La Mundeta els explica també que el senyor Déu tenia una empresa de vins i anisats i que quan els seus cavalls baixaven plens al port de Barcelona, la gent deia... Que és la de que s'ha muntat la de Caldeu, hi ha hagut un embolic de Caldeu. Una dita que continua viva avui dia. Les visites les organitza l'Arxiu de les Corts. L'objectiu de l'activitat és despertar a l'infant un sentiment de pertinença de la comunitat, del seu territori i del seu patrimoni. Un patrimoni que al cap dels anys passarà a ser seu de ple dret i que tindran que salvaguardar. Les visites guiades es fan durant el mes de desembre i participen quatre escoles de les Corts. L'objectiu és que quan hi tornin puguin explicar als seus pares molt més de la història d'aquesta casa.